bon dia. Què tal? Com anem? Apa-li, cap aquí. Oh, Déu meu, bon dia, gran Carles. Bon dia, Flaitos. Bon dia, Unzor. Bon dia a tothom els que estigueu ara mateix connectats a Matena Cafo, el vostre matinal de referència aquí a Can Twitch. Un matinal que començava molt bé fins que, sí, fins que, tal com diu el Nunzor, pensava que venia la Mabel, perquè resulta que durant 2 minuts s'ha transmetit amb la seva clau del Twitch. És el que té tenir el Twitch compartit, per dir-ho. El Twitch, vull dir, l'OBS compartit. Vale? Llavors, durant una estoneta no me'n recordava que després del gran directe que vam tenir divendres a la nit, on vam fer servir el seu canal, bueno, potser havia de canviar la clau de transmissió. Potser. Però bueno, ja veureu que la Mabel no està tan, diguem-ne, desvinculada d'aquest show matinal, perquè jo crec que, tal com diu el Nunzor, hauríem de canviar el nom per Maverick, mira, com la pel·lícula que del Mel Gibson tan espantosa, Maverick. Doncs, a banda d'això, la Mabel porta des de divendres en tasques de producció d'aquest show nostre de cada dia. Message es diu amb encertat criteri que bon em tenen, però quina estafa és aquesta, volem a la Mabel. Si voleu desperto, bueno, crec que estigui de gaire mala hòstia ara mateix. Bueno, bon dia. No sé com us heu llevat avui, però aquí a Sabadell ens hem llevat amb un dia una miqueta merdoset, cel tapat, i pluja. Està plovent, cosa que m'ha fet una miqueta així de por, perquè tenia un parell de rentadores posades de nou al balcó esperant que s'assequessin, i em sembla que amb aquest temps no s'assecaran. Però bueno, com a novetat que incorporem, a veure jo, dins d'aquest programa nostre de cada dia, l'altre diu que plou fang, i en Messagetes diu que a Barcelona plou. És a dir, que sembla que la cosa és com bastant generalitzada. Doncs a banda de parlar del temps nostre, d'aquí, el que tenim a cadascun dels vostres pobles, des on us connecteu, abans de tornar a rentar la roba fa pinta, sí, gran Carles, té tota la pinta que hauria de tornar-hi. Amb els nens petits nosaltres vam incorporar la secadora i perfecte. Doncs sí, jo cosa que tinc la secadora, el que passa és que em hi falta una peça i l'hauré de buscar. Mira, m'ho apuntaré com a cosetes a fer. Jo m'apica, bon matent, un drumisto. Qui li fartes, com estàs? Passa, cafecito i posa't còmode. Doncs això, el que vull incorporar és una miqueta fer com els grans matinals de les ràdios, que és que a banda de dir el temps d'aquí, diem el temps d'un altre lloc. Els matinals tradicionals fan servir un país estranger com pot ser Espanya, i jo m'aniré un xic més lluny i us diré que ara mateix, a aproximadament 1:45 de 10 del vespre, a Honolulu tenim 25 graus, una sensació de 23 i esperareu una nit tranquil·la i amb 4 núvols. Manuel Rodríguez diu, bon dia, apunta el de la pesta de la secadora. Apuntat està, bon dia. Sembla que ja està despertant, no sé si ella o les dues, en ella com la petita. Carinyo, que la gent t'esperaven a tu. Com que m'he equivocat en una estoneta, he transmès com si fossis tu, doncs em sembla que la gent esperava que estiguessis tu online aquí aquest matí i no vas jo. Exacte, quina calor a Honolulu, 25 grauets. Molt bé. Doncs avui què tenim? Doncs avui tenim que si ens haguéssim de fixar una miqueta en què tenim, és a dir, què va passar tal dia com avui de dies anteriors, és a dir, el que se'n diu les efemèrides. Mira, el mestre Tites diu, jo avui volia anar a l'oficina i he sortit per la porta, he vist que plovia i me n'he tornat cap a casa. Anar en bicicleta sota la pluja, anar en bicicleta sota la pluja és mierda. I a més, tenint en compte que quan plou els cotxes surten com si fossin els cargols, és a dir, surten tots en manada, tinc la impressió que per a un ciclista, no. Manuel Rodríguez, sí, si la gent l'en veiés ara no m'esperarien. Jo crec que t'esperarien igual, reina. T'esperarien exactament igual. Doncs bé, el que dèiem, efemèrides. Doncs
Tal dia com avui, però de fa 98 anys, és a dir, de l'any 1923, Albert Einstein visitava Barcelona com a part dels cursos monogràfics d'alts estudis i d'intercanvi organitzats per la Mancomunitat de Catalunya i dirigits per Rafael de Campalans. Doncs sí, aquell senyor dels pèls estarrufats i la llengua que sortia i que va començar sent un maleït comptable, va visitar Barcelona en l'àmbit d'aquests cursos. I a banda d'això, avui també se celebra el Dia de la Independència de Santa Lucía, que per qui no ho sàpiga és un país de la zona caribenya. Que és perdoneu, hi ha tot aquell reguitzell de països insulars com Sant Kitts i Nevis, Santa Lucía, Sant Vicente i les Granadines o Jamaica. Doncs un d'aquests països és Santa Lucía. Bon dia, flaitos. Bon dia pel matí. Bon país, pitjors assegurances. Hauríem de fer un concurs una miqueta com rotllo els de Montcada de Bifurcació i fer el concurs d'estar per sobre o per sota de l'Equador. No sé, si algú vol buscar i dir-m'ho, pa'lante. Doncs sí, Mabel, sí, ja està plovent. Doncs bé, comencem fent una miqueta el repàs del que ha passat i veureu que a banda de que he parlat de cosetes com que ja han passat i del temps i companyia, han passat altres cosetes i una de les més importants és tot aquest reguitzell de protestes que hi ha hagut per l'encarcelació de Pablo Hasél. Deixant de banda els interminables debats que hi ha hagut a Twitter sobre si realment el tanquen només pel tema de les lletres de les seves cançons dirigides al rei o ho fan també per tot un reguitzell de lletres de cançons que s'han dirigit a d'altres persones com poden ser Àngel Ros. Ja és el tercer dia d'enfrontaments amb la policia dels manifestants i s'han vist imatges com aquestes. ¿Qué cabrón, tío? Impressionant. Els Mossos d'Esquadra rodejant, empenyent els manifestants com de fora cap endins, així. I a la que els manifestants comencen a marxar per veure si poden concentrar-se en un altre lloc, mentre pujaven els tiraven foam, etc. Veieu aquí que els estaven esperant a l'altra banda del carrer un altre grup i els acorralen en aquesta cantonada i els comencen a cridar. A banda de veient aquestes imatges, el que és com us diria jo, vergonyós, és que després surti algú com... Això no m'ho volum així, no? El que és molt significatiu és que veient aquestes imatges el conseller Samper ha dit quelcom com que no li consta que hi hagi hagut ferits en aquesta jornada de protestes. I a mi, la veritat, em costa molt de creure que veient aquestes imatges, que veient com els estaven llançant foam, tal com ha dit en Monzor, no hi hagués com a mínim 400 ferits, segur. És a dir, segur. A més, s'han vist imatges també de policies colpejant amb les porres als manifestants per sobre de la cintura, quan se suposa que no ho poden fer. Jo tampoc entenc quina és la distinció entre colpejar per sobre o per sota de la cintura. Tècnicament entenc que per sota de la cintura només colpeges cames, val? I que per tant no colpeges res que sigui vital, però... a veure, el fet de que hagis de colpejar algú perquè no s'aparta potser t'hauria de fer pensar una miqueta de si realment fas el teu servei com a policia o fas el teu servei com a mediador o com a agent de l'ordre, per dir-ho d'alguna manera. En un diu, hi ha un vídeo d'un fotoperiodista, Joan Gálvez, que s'identifica com a premsa i rep de valent. El buscaré. Mesetites diu, aquesta actuació estava supervisada per Trapero en persona i segons diuen els mitjans estava en la furgona de control. Uau,
És a dir, l'heroi de Catalunya, el policia, que totes les senyores de l'ANC es volien fer, suposadament estava controlant com atonyinaven els nanos catalans en aquestes manifestacions. Bon dia, Jordi Pi. Gran Carles, és que reparteixen a tot el que hi hagi al davant, sense miraments. No sé si... És que jo tinc la impressió de que el cos dels Mossos d'Esquadra, els antiavalots, en qualsevol cos policial, van com molt... com les orelles de burro. Sabeu? O sigui, van directes, van a fer la seva feina, no tenen cap mena de sentiment. Si tinguessin alguna mena de sentiment no estarien atonyinant gent, jo crec, des del meu punt de vista. M'he sentit es diuen, oi? I don't think so. Bé, tu parla amb les senyores de l'ANC i pel fet d'haver estat represaliat ja se'l considera un dels herois de l'1 d'octubre. Gran Carles, més d'una vegada m'han dit, si no vols rebre, posa't darrere nostra, anant com a premsa. perquè no miren. Perquè no miren. Hosti, Carles, tu devies cobrir algunes manifestacions, suposo que devies anar amb tot el parament, és a dir, amb el casc, l'armilla, la identificació com a premsa, etc. no? L'Hidroxpi diu, li ha durat poc el trapero ser l'heroi de les tietes, sí. No, a la que alguns d'aquests nebots d'algunes d'aquestes tietes hagin arribat a casa atonyinats, plens de blaus, o com aquella malaguanyada noia amb un ull buidat, se li ha acabat la... Carles diu, sense cas ni ulleres, armilla i avall. Hòstia, nen. Vamos, jo estaria cagat de por. Jo suposo que la sensació és, diguem-ne, com us diria, és... mira, el Nuzor em passa el link, a veure si pogués... a veure si primer m'ho deixo obrir. Mira, ara me l'ha obert, vale? És com així, com molt maco el nostre amic. Ui, a més el vídeo és bastant heavy. Bé, anirem parlant, anem a veure si aconsegueixo podem veure tots el vídeo aquest. Vale. A banda d'això, diu, els mitjans van triar molt a donar-los en que calia més protecció. Hòstia, sí. Però suposo que devia ser quelcom que era necessari, vull dir que era... si vas a cobrir aquest tipus d'esdeveniments no pots anar, diguem-ne, amb a pecho descobierto. Estic anant molt lent avui, com es nota que avui és a veure, no me des el vídeo. Mireu, en un momentet l'estarem veient, que aprofito, soc així, vull dir, així en directe, sense cap mena de miraments, soy el matinal que tots els queréis, però veieu aquest vídeo, doncs ara el deixareu de veure perquè faré una altra coseta, que és que en posarem una altra, concretament aquest. Espectacular. No l'havia vist. Mireu. Des del punt de vista del periodista aquí, i mireu com hi van les porres de bon matí. Carles, encara que no tinguis 30.000 cafetons, fes un dia d'aquests a bon matí i compartir aquest tipus d'històries amb vosaltres. Hidroxpi diu per trapero i un Jordi. Oh, per favor. Hòstia, mare de Déu, el vídeo aquest. Espectacular. Gràcies, Nunzor, pel vídeo. Com pots veure, he anat avui així en plan, pim-pam, posant-lo en directe. Ara no se'm veu a mi. Opa! Ahora! Què tal? Bueno, doncs a banda d'això, no vull dir que vegui, però ara em veieu i ara em veig. A banda d'això tenim... gràcies. Gràcies, Jordi, per el glopet de cafè. M'agradaria que parléssim de la imatge del dia, que per mi la imatge del dia és aquesta que em va arribar i que us vull ensenyar. És aquí la portada d'un suplement, una revista que té el diari El Mundo, ¿vale? Que es diu LOC, ¿vale? És com molt així.
I en aquesta portada surt la ministra de Defensa, Margarita Robles, amb el següent titular. En España tenemos un rey guapísimo y un presidente del gobierno más guapo todavía. És a dir, ni mèrits, ni dallonses, una ministra d'un govern socialista que aposta per el feminisme i tal, posant així en portada que el rei és super guapo i que el president del govern és encara més guapo. A la pàgina esquerra posava FA. FA? Hòstia, ara m'he perdut. Flat dels mèrits 0. Ara es veu que tothom se'l vol passar per la pedra. B. He sentit que els escopeters dels Mossos... He sentit que els escopeters dels Mossos casualment han perdut la identificació que estan obligats a portar. Hòstia. Per favor, no un tor. Que diu, a l'esquerra fica fa, perquè aquí fica lo. Fa lo. Bon dia pel matí, benvinguts al xiste Necesito cafè. Bueno, aquesta senyora, ministra d'un govern socialista, diu que prefereix que li diguin que chica más linda a que chica más lista, d'acord? I quan he indagat una miqueta més, resulta que Margarita Robles no és del Partit Socialista, és una de les poques independents que hi ha en el govern, però fa una miqueta de coseta que una senyora que es defineix una miqueta així com conservadora amb alguns tocs socialdemòcrates. Segur que no és del PP, Quasi. No, és ministre d'aquest govern. Havia sigut vocal del Consell General del Poder Judicial i ara mateix és la ministra de Defensa. És a dir, aquesta senyora és la que mana tècnicament sobre, o la que decideix què fan els exèrcits i les forces armades espanyoles. No sé, crec que no està aquesta persona com per anar-li demanar permís si s'ha de fer un referèndum a Catalunya, perquè aquesta senyora és capaç de treure els tancs al carrer seguint les directrius de la Constitució espanyola. M'agradaria també rescatar la Katzeri, que quan no veig de bon matí avui, diu que té la mateixa tendència que Bono, socialista de dretes. Vale, o sigui, no és Bono el cantant de U2, jajaja, ningú ha fet aquest acudit, que va. Però sí, és del mateix tipus d'il·luminació que José Bono, Pepe Bono, alias el dretetes del Partit Socialista, que de fet ho són molts del Partit Socialista, sobretot de la vella fornada dels barons antics. S'han reconegut tots com molt conservadors, molts guardians de les essències del socialisme, però una miqueta així d'aquella manera. També us recomano, si us passeu pel meu Discord, que ara si no us en recordeu de l'adreça, jo ara us la passo, aquí la teniu. La Katzeric ha comentat o ha posat també un enllaç en el canal de Matena Cafo amb un fil de Twitter d'un tal Fèlix Colomer, amb el que explica la seva història amb les manifestacions d'ahir i una pancarta que va fer amb un missatge en castellà inspirat en un dels missatges que hi havia a les protestes de Hong Kong, vale? Explica bàsicament que sin comerlo ni beberlo, que diria el príncipe de Bel-Air, es va trobar liderant una manifestació de 1.000 persones i va acabar davant dels antiavalots dels Mossos d'Esquadra, que li van rebentar la pancarta amb els camions, amb les porres, etc. Bé, amb ell anava un noi palestí de 18 anys que es veu que només té por a volar. I és una d'aquelles coses que comenten la gent al Twitter. Bueno, quina hora tenim? Ara mateix són 2:45 de 9. Anem prou bé, ja m'he ventilat alguns dels temes dels que hem dit, vale? Per parlar d'una cosa una miqueta menys sèria, una miqueta més, com us ho diria, més graciosa, us parlaré de diverses coses. Per exemple, que aquest divendres passat, la família Caricú, que també està per aquí, a qual m'heu saludat, hola, bon dia, família Caricú, i la Mabel i jo vam fer un experiment que era fer una tertúlia
sobre la sèrie de la Tele3, la sèrie aquesta de Com si fos ahir. Un programa memorable que vam titular Com si fos a Twitch, en un exercici d'imaginació espectacular. I bé, el que havia de ser una tertulieta que ens pensàvem que duraria com una horeta o una coseta així, doncs va acabar sent un pedazo tertúlia. Hola, jo estic fent un programa de ràdio. Bon dia, Enric Bautista, ara sí que se'n veu. Vam acabar fent un programa de ràdio de com unes 3 hores, vale? El que vam tenir de tot, vam tenir raids, vam tenir vídeos, vam tenir comentaris, vam tenir de tot. Un pedazo de programa en el que vam acabar, doncs això, parlant de més coses de la sèrie, com joies que fa la gent amb diversos fluids corporals o cosetes més coixinotes, vale? Jo m'ho vaig passar molt bé, va ser un programa molt guapo de fer, tot i que jo estava més aviat com de control tècnic. Imagineu-vos, em van de a mi el control tècnic, imagineu com va anar a nivell tècnic, però hòstia, tenir dos monstres de la comunicació i del salseo, com som la Marta i la Mabel allà al mig, i els comentaris sempre encertats de l'Òscar, va ajudar que la cosa anés com molt més fluida. Ui, cosetes. Xavi Jara, bon dia, bona pluja des de Girona, la noia de la portada que diu que el rei és guapo. Li va faltar dir que el rabo li penja de luxe, perdoneu, però estic empenyat amb Espanya. I qui no? És que també som una miqueta així. Mestre Cites diu, al Twitch no hi ha coses curtes, que li diguin al Tita Freda. Bon Matelon, diu la Magnina, bon Matelon, qui el bifartes, vols veure una cosa que no és curta? Sí, nena, vols veure quelcom que no és... Ja ens estem començant a perdre, i només portem 23 minuts de directe, per favor. Quina continuïtat tindrà aquest debat sobre Com si fos ahir? Doncs si per mi fos tota la del món, vale? Va ser quelcom molt divertit de fer, porta la seva feineta, perquè òbviament un ha de fer la feineta de veure's la sèrie cada dia. Bon dia, Oliveta Farga, què tal? Tens el teu cafè? Doncs, i això, hi ha la feineta aquesta d'agafar la sèrie, mirar-la cada dia, preparar una miqueta de guió, que l'equip de producció, que en aquest cas és l'Òscar, es dediqui a buscar els clips de vídeo que correspon a cadascun dels temes que es volen tractar, que jo també acabi de muntar les escenes, que per cert tinc feineta perquè he de canviar alguns fons i algunes cosetes i vull fer una portada d'entrada i aquestes coses. Doncs el fet que es pugui haver fet això així més o menys ràpid, que això sortit prou bé, no sé, a mi em fa alegria. En Carles diu, us copiarà la Melero. Doncs de fet la nostra intenció és que ens fitxi la Melero, que és diferent. Vull dir, jo crec que la Mabel i la Marta tenen prou entitat com per anar a Cala Melero, pam! I sentando càtedra sobre la sèrie. Hi ha coses que aquesta sèrie es comenta molt poc, vale? I treu uns temes de vegades que dius, cuidadito con los temitas. Mestre Tites diu, guió, això Twitch no es gasta. Ja, no, sí, de fet, a veure, encara que et preparis les cosetes, i jo no és que ho tingui preparat, però sí que tenia 4 cosetes que volia parlar jo aquest matí. El tema és que el fet de que hi hagi un xat i que hi hagi gent xerrant i que et vagin traient o vagin recordant altres coses, altres temes, fa que no puguis tenir una planificació. No pots pensar en parlaré d'això i a tal hora parlaré d'això i a tal hora parlaré d'això. És que de fet vam començar parlant d'un tema, se'ns va començar a allargar cosa mala, vam ficar també una enquesta, però la gent anava comentant, la cosa se nos fue de madre, fins que no vam recuperar el segon tema, vam passar una bona estona, però va ser molt divertit perquè portàvem com 2 hores de programa i anàvem dient, se'ns està fent curt. O sigui que haguéssim pogut allargar potser fins a les 4 hores, xerrant de la maldita sèrie. Bé, a nivell... també a nivell de Twitch sí que hi ha hagut cosetes que van cridar l'atenció. Per exemple, l'Enric Bautista, que el teniu aquí i el qual crec que es mereix que li faci lo suyo.
bàsicament això d'aquí. Seguiu aquí l'Enric Bautista, vale? Es va, entre cometes, estrenar amb un directe fent una miqueta de monòleg, i tot i que diu, però li fotreu cada canya cada tarda o un cop per setmana? El tema és un cop per setmana, fent una miqueta el resum setmanal el divendres a la nit. El que passa és que el problema que té el divendres a la nit Twitch és que està a rebentar de gent fent directes. Però la gràcia és que com que vam fer un directe prou llarg, quan ja portàvem com 2 hores, em sembla que vam rebre la raid d'en Rizzo Maloni, i com que es van afegir com 25 persones de cop i volta, venga, i va ser com molt divertit. Tot això, vull dir, teníem una mitjana de 7, 8, 9 espectadors durant bona part del show, cosa que a l'Amabel li estaran perfectíssim per aconseguir l'afiliat, perquè ja només li queda mantenir un nombre d'hores, és a dir, un nombre d'hores de visualitzacions. Enric Bautista, farel·lo. Ai, el farel·lo. Calla. Em va fer molt de risa. Comentar-hi tot. Ahir al vespre estava mirant aquí a casa amb la petita Núria, estàvem mirant Star Wars, la venganza de los Sith, vale? No sé, em va donar per mirar aquesta pel·lícula, no és la millor pel·lícula del món, ni tampoc és la millor pel·lícula de Star Wars, però em va donar per mirar aquesta en concret, i un dels personatges secundaris que apareixen és el senador Bail Organa, i Bail Organa, la versió en castellà, la posa Eduard Farelo, àlies el segon crush de Catalunya juntament amb Marc Cartes. És a dir, Carles García sí adoctrinant-la des de petita, ben fet, òbviament. A veure, aquí a casa el fan de Star Wars soc jo, i les meves nenes han estat adoctrinades des de petites en el coneixement de, com a mínim, els personatges i una miqueta de la trama. I la Núria no escaparà a aquest destí, per dir-ho d'alguna manera. Ja després de més de l'any ja serà cosa seva que agafi, renegui de la saga, renegui de Star Wars i confessi que son pare l'obligava a veure aquestes coses, però ara per ara se les mira. Bé, què més tenim al capítol novetats, així, de Can Twitch? Estàvem parlant de l'Enric Bautista, que és que es va currar un monòleg, va fer un monòleg Déu mort, vale? Ara això sí, Enric, t'has de comprar un micro, tio. T'has de comprar un micro perquè se't sentia una miqueta com rotllo garaje, vale? Rotllo com si estiguessis a la punta del garatge i no estàs a l'altra. I hi havia moments en què el so es perdia, però, escolta, vull dir, atrevir-se a fer un monòleg així, pim-pam, llançant-se a la piscina, en ple dissabte a la tarda, això no està a l'abast de qualsevol, Això s'ha de tenir moltes agalles per fer aquestes cosetes. Carles, i els camins de la força són inescrutables, com els camins del Senyor. Exacte. Per tant, Enric, si encara estàs aquí i si encara ens escolta, m'escoltes, pa'lante, és a dir, tot l'ànimo, endavant, volem sentir més monòlegs, volem sentir més humor de bon matí. No cal dir que vam tornar a tenir una sessió aquesta setmana del nostre, diguem-ne, amic Jordi B, que va fer un directe One More Time editant el Montcada d'Inforcació, aquest cop amb problemes tècnics. I per què menciono un altre cop el Montcada d'Inforcació? Doncs perquè, senyores i senyors, aquest podcast, que és un dels podcasts, diguem-ne, de referència del alterpodcastisme català, m'estic inventant paraules complicades i no sé ni pronunciar. Doncs aquest podcast ha inaugurat la secció, o diguem-ne, la veda, per dir-ho d'alguna manera, dels podcasts a dins de Creadors. Amics, com ja sabeu, Creadors TV és aquesta plataforma que intentem agrupar contingut en català que es fa a les diferents xarxes socials. Vam començar així com molt centrats en YouTube, en Twitch i una miqueta menys en TikTok, tot que TikTok també ha crescut lo seu,
i ja també estem començant a incorporar alguns perfils d'Instagram, però des de fa una setmana també incorporem el podcasting. I el primer ha sigut Montcada i Bifurcació, un podcast de seriositat distreta que ja porten, que porteu ja des del 2008, no? Des del 2008? No sé, això m'ho heu de confirmar. No sé quants anys porten, però porten molts anys ja amb això. Per ser un podcast fet així entre 2016 però 3 temporades, és veritat, sí, perquè vam fer el 2016 i vam fer com, venga, i el següent va ser el 2020, una cosa així, el 2019. Digis a la carta, bon dia, digis a la carta. Hombre, passa com tenim l'afiliat. Digis a la carta, ja el tenim, no? Ja, estem muntant l'OBS en plan super guapo ara, no? Gran Carles diu, el 2008 anàvem a primer de batxillerat. Oh, que tendres, per favor, el 2008 anàvem a primer de batxillerat. Ai, dolça joventut. Doncs això, si no els seguiu, vull dir, busqueu-los, fiqueu-vos en el vostre referent, al vostre programa de podcasting preferit i passareu unes bones estones i unes bones risses amb les seves seccions i les seves ocurrències. Manuel Rodríguez, cal dir que al darrer programa un dels nens de Montcada diu que X persona tindria més sort si visqués a Sabadell en lloc de Terrassa. Això jo els hi val tot mi amor. Manuel Rodríguez, gran companya, gran productora d'aquest programa nostre de cada dia i fanàtica de Sabadell. No cal ser gaire com us diria, no cal matar-se un gaire per viure a Sabadell i ser fanàtic de Sabadell, perquè quan hi vius aquí es respira aquest ambient contra Terrassa. I tot i que alguns poguessin dir que, diguem-ne, està com us diria, com poc fonamentada aquesta animadversió, perquè òbviament Terrassa és molt millor, jo no ho comparteixo. Sí que és veritat que l'ambientillo se sent cada dia. En digis la carta, diu, ja està tot muntat, a la falta l'1 de sempre, que vingui la gent a passar una bona estona. Dissabtes i diumenges tarda, perdó per l'espam, no passa res. De fet, ens agrada tant l'espam que aprofitem per que seguiu a digis a la carta. Aquí el tenim. Musiqueta i videojocs. Què més voleu? Passeu una estoneta de musiqueta, rieu-vos-en de RAC 105, per favor. Gran Carles, jo sóc el raro, però em cauen igual de bé o malament Terrassa i Sabadell. Bueno, és que tio, ets de Barcelona, és que tu ets... tu ets de la capital. Tingues en compte que tant Terrassa com Sabadell ho diem per igual a Barcelona. Vull dir, a Barcelona i suposo que una miqueta també a Sant Cugat. Però bé, això ja són coses. Si no sou de Barcelona o Terrassa o Sabadell, teniu alguna animadversió amb algun poble del vostre costat? Nosaltres, òbviament, jo com a bon maresmenc, com a bon premianenc de mar, la meva animadversió vindria cap als de Premià de Dalt, vale? Altrament anomenats Pinassa, vale? Pinassa perquè són 4 gats i bàsicament molesten i punxen. Mabel Rodríguez diu Barcelona, barri marítim de Sabadell. Sí, sempre ho han dit això, sempre ho han dit. Morta, Carles García diu Morta Sant Andreu. Sant Andreu, Masdai. Per exemple, tots els pobles del Maresme tenim una animadversió similar cap a Mataró. Per nosaltres Mataró, la capital, és com... De fet, sempre ho diem, el Maresme té 3 parts. El Maresme Sud, que vindria de Vilassar cap avall, de Vilassar cap a Montgat. El Maresme Nord, que vindria de Sant Andreu de Llavaneres fins a Coi. Ja se m'ha ido la olla. Fins a... està el Ric i companyia, vale? Que sigui la banda Malgrat, fins al Malgrat de Mar, pam. I després, gràcies Carles, Malgrat, i després Mataró. Que Mataró és aquella capital de comarca que està sobredimensionada i que, òbviament, tothom li té molta mania.
els del nord, els del Maresme nord són gairebé gironins, els del Maresme sud són gairebé de Barcelona, i després hi ha Mataró, que no és ni de chicha, ni limonar, ni nada que se le parezca. I després hi ha els d'Òrrius, que ningú sap on és Òrrius, però bueno, hi ha un poble que es diu Òrrius. Com diu l'anunci, compren-se Batdel. Aquest anunci perseguirà els sabadellencs durant generacions. Hi haurà nens, per exemple, la Núria, que serà una venerable anciana de 80 anys l'any 2100, ja entrarà al segle XXII, i encara hi haurà algú que li recordarà que a començaments del segle XXI uns friquis van fer un vídeo en el que animaven a comprar a la ciutat, tot imitant un cantant coreà, amb un senyor que tenia tanta gràcia cantant com jo fent mitja, per dir alguna cosa. Carles diu, a veure, que aquí estem valorant mudar-nos al Maresme. Gent diràs què he d'evitar. Pel que has dit, tot. No, home, no. A veure, tot depèn molt de... Per exemple, necessites molta comunicació amb la ciutat, és a dir, necessites tenir transports públics accessibles i ràpids i fàcils per anar a Barcelona. Llavors sí, evita-ho tot, perquè, òbviament, en cap poble passa això. Però hi ha més possibilitats de que arribis a Barcelona raonablement ràpid si et mous a un poble de costa. Això sí, els pobles de costa són bastant més cars, ¿vale? Els pobles de muntanya són molt més macos i tens la muntanya a tocar a tiro de piedra perquè tens la serrada litoral i llavors pots anar, doncs això, a la Font Picant, o pots anar a Sant Mateu, o pots anar al Montnegre, o pots anar al Castell de Burriac, però clar, si has d'anar a Barcelona, doncs o agafes el bus o tens un cotxe. És el que hi ha, ¿vale? Per exemple, la meva jefa viu a Arenys de Mar i el que fa és que agafa el cotxe i trico, puja per dalt i se'n va agafar la carretera del Vallès, ¿vale? Diu, encara hi ha nenes que es diuen Salut a Sabadell? Nenes potser no, ja serien senyores. Divertidíssim sortir de Barcelona. Doncs sí. Oleta Fercada, Terrassa, quin nom se sol posar? Vés a saber, no sé, Goblin? Tenint en compte com és Terrassa, no? Ai, per exemple, al Maresme, un nom que se solia posar a vegades era Sisa, perquè a Premià de Dalt hi ha un santuari, una petita església, que és l'església de la Verge de la Sisa, on hi fa una plec, per cert, que clar, òbviament en temps de coronavirus no es fa. I fa molts anys encara hi havia nenes que es deien Sisa. Diu una certa Enric en neixen de saluts encara. És que la sabadellenca de veritat és la Mabel. Jo amb prou feines fa 5 anys, 5 anys que dic jo, 5 anys, hola, estic boig, 2 anys que soc sabadellenc, i per tant, vulguis que no... Vull dir, encara no estic gaire empaltat de sabadellenquisme. Per exemple, encara no dic patador, encara no dic xurruques... Tot i l'altre dia se'm va escapar, perquè una de les xocolates que em va tocar al concurs de la Mariola porta xurruques. Si voleu saber què són les xurruques, busqueu per internet. Xurruques Sabadell. Ja sabeu el que són. Com en Jaume, ara m'he perdut. M'he perdut. Diu, el Nuzor diu, no anem bé, on follow. Cas que el Nuzor és de Sabadell. Ai, de Terrassa. A veure, Terrassa té coses maques, coi. Òbviament. L'Oliveta diu Eixida. Doncs sí, Eixida, també. Ja he dit el patador, ja he dit les xurruques, he dit l'Eixida. Per exemple, a Terrassa diu la Meri. La Meri és la fregona. Vale? I és perquè hi ha una marca de fregones que es diu Meri. Vale? I li diuen així, la Meri. El Maresme no sé si hi ha cap... L'únic que conec així en plan paraula definitòria nostra serien els tornemis. Que és com li diem els xuxus. Els xuxus que de Girona també se'n fan al Maresme i n'hi diuen tornemis. Jaume Sisa, vale. Cafè, por favor. Recristo. Diguis a la carta Terrassa només té el Nunzor. A veure, hi ha un parell més, també. Hi ha un parell més, però no pas gaire cosa més. Home, com a mínim té un alcalde que va tenir els santíssims pebrons agafar el carrer del PSC i estripar-lo gairebé en directe,
perquè considerava que les opinions del seu partit anaven molt en contra del que ell pensava que era el socialisme, i per tant va decidir que fora. I, contràriament al que un podria arribar a pensar, l'alcalde no només no va perdre les eleccions a les següents comicis electorals municipals, sinó que a més va guanyar, i va guanyar amb una àmplia majoria, perquè sembla que la gent de Terrassa se l'estima, i bé, mira, l'han tornat a fer alcalde. El fotut és que no em sento terrassenc. Jo encara sóc de la Vila de Gràcia. Hombre, un altre gracienc, igual que en Carles García. Sí! Ai, la Vila de Gràcia. Ja us he explicat la Mabel i també crec que us ho he explicat jo. Nosaltres vam viure un anyet a Barcelona i ja estàvem en el límit. Vivíem a Sant Antoni Maria Claret, vale? Però estàvem a dos carrers del carrer Sardenya. I llavors era com que estàvem allà al límit amb la Vila de Gràcia. De fet, anàvem a la Vila de Gràcia a caminar. Albert Sarle, un altre terrassenc aquí. Bueno, què passa aquí? Terrassa s'està començant a mobilitzar, que s'està començant a sentir una miqueta inferiors, de que no esteu aquí. Bueno, ja va bé, aquí tots són benvinguts, encara que vingueu de Terrassa. Ja us ho dic ara. I si sou de la Vila de Gràcia, també moleu. La Mabel diu, amor, vivíem a Travessera de Gràcia. Hola, estic fatal, és veritat. Sant Andreu Miquelet era al carrer de baix. M'està patinant la neurona cosa bàrbara aquest matí. Tot i que vaig viure 10 anys a Sabadell. I què tal? Per què vas tornar a Terrassa? Que t'estaves començant ja a sabadellencar? T'estaves començant a empaltar de sabadellenquisme o què passa? Ai, no és veritat, sí, vivíem a Travessera de Gràcia, eso. Ai, amb Marina, cantonada, Travessera de Gràcia, amb Marina. A prop de Cal Ros vivíem. Hòstia, no recordo on està Cal Ros. Estàvem al costat de l'institut aquell del Prínceps de Girona i d'aquell parc d'on hi havia allò de l'aigua, que no me'n recordava ben bé com era. Hi havia un parc al costat, vale? A mi m'anava bé perquè estava com a 10 minuts de casa. De la feina, el que tenia. Doncs per la parella i els avis. Que t'has buscat una parella de Sabadell? Quina mala cosa, Al Parc del Llac. Ai. Madre digues, que em feu gràcia la parada. Vale. Acostumo a dir que Terrassa i Sabadell tenen les mateixes misèries. Sí, una miqueta. Al barri del meu institut. Oh, que maco. Vam anar al barri del teu institut, que xulo. A mi m'agradava aquell barri, estava xulo. Estava bé. Tot i que teníem un bar al davant sospitosament estrany, amb una porta molt negra, molt pintada, sempre tancada, mai ho vam veure obert, però el neó de fora funcionava. No sé. Què creieu que devia ser aquell bar? Bon dia, J. Saragossa, què tal? Tens el teu cafetó a punt? I espero que el tinguis, perquè d'aquí un minut i mig, aproximadament, mirarem si el nostre amic, en Jaume Piqué, està a punt i li farem la nostra raid de cada dia. Amb la Mabel diu, Carles, que no ets a Sant Andreu. Lo que le ha dicho. No, Sant Andreu muerte, ja ho diuen per aquí, Sant Andreu muerte. Tot i que tothom diu, el mateix. El Clot, barri de moda. És que també anàvem molt al Clot, baixàvem al Clot, anàvem pel carrer aquell peatonal tan xulo. Me'n torno a dormir, diu. Molt bé, carinyo. Moltes gràcies per passar-te per aquí per l'estream. Rogent, com igual, gràcies. Mira que he passat tants dies caminant amunt i avall per aquell carrer que anàvem amunt i avall. Jo baixava a l'estació del Clot i pujava amunt cap a l'Hospital de Sant Pau a treballar. I vinga, amunt, avall. No, avui em patina molt la neurona. No sé si és perquè és que he dormit raro o què, però em patina molt. Amb el Forn Elias, sí, grans croissants de xocolata del Forn Elias. Grans croissants de xocolata. Oh, millor fleca de la història. Poder sí, Sí, grans. I també grans croissants del Forn Colón, que hi havia també allà pel barri. Ai, nois, què tenim? Que són les 9 del matí.
són les 9 del matí i quelcom que jo m'havia mig preparat i que em pensava que podria tenir una miqueta més ordenadet s'ha acabat convertint com sempre en un matinal en el que jo intento parlar, diguem-ne, vocalitzant i acabo, bueno, això, que se me lengua la trava. Carrer Mallorca, Fort Colón. Sí. El Nutor diu encara no. Doncs encara no, seguirem una miqueta així xerrant i esperarem. Anirem preparant ja les cosites. Anem aquí. Un dia que us faré una miqueta d'explicació de com tinc la pantalla posada. Ara que m'he canviat una miqueta el Linux i he tret coses superflues, per dir-ho així. Ui, mira, em va ser l'alarma. És que m'he ficat una alarma molt tonta a les 9 del matí per recordar-me d'una cosa tan tonta com és que fitxi. Perquè és que sempre que començo la feina mai me'n recordo de fitxar. I és com molt cutre que me'n recordi de fitxar cap allà a les 12 del migdia o una cosa així. A tot això estic entrant a dins del meu panell. Vale, si ara et dirà que òbviament no puc entrar. Gat, sisplau. Tinc el gat que està volent entrar per darrere de la càmera. És com molt cutre. Mare de Déu. Ai. Què més diu per aquí? Diu, explica com tens el cap posat a la pantalla. És que no el tinc posat. És que no el tinc posat. Hugo, que diu que volen veure't. Mira. A veure, mira. Mira, això de gatet és un dia, perquè és com un tigre. Digues hola, Hugo. Digues hola al món. Meu. Meu o no meu? Apa. No, baixa, va, vinga. Que si no, aquest gat és com... Mare de Déu. Ja m'ha tocat una tecla sense voler. Mira, és com lo peor. Ai... I la mare que diu que em fiqui com tinc el cap, però si no tinc el cap posat a aquestes hores. Ja està repartint garrotades. Això vol dir que el senyor Jaume Piqué ja el tenim llest. Per tant, anem a veure si aquest cop ho faig tal i com s'ha de fer. Tinc el meu stream, perfecte. Tinc el Jaume Piqué aquí. Doncs ens anem a fer-li una senyora raid. Per tant, companys, gràcies per l'atenció, gràcies per la vostra paciència amb un senyor que no s'ha despertat encara del tot a les 9 del matí d'un dilluns. I esperem que ens veiem demà al matí, com sempre, a 8:45 aquí. Per tant, iniciem la raid en 3, 2, 1, iniciem. Compte enrere ja posat. Moltes gràcies a tots. I gràcies per seguir-me. Daenerys 33. Apa, adeu.